La Casa Museu Dalí de Portlligat ha ampliat els seus espais visitables obrint l'Olivar, amb un fantàstic mirador, i el garatge on el pintor guardava el seu Cadillac que s'ha habilitat com a sala de projeccions. És una zona de 2.400 metres quadrats amb espais de descans per contemplar el paisatge. Aquesta obertura ens permet acomplir diferents objectius. Un és donar accés a llocs on Salvador Dalí va crear moltes de les seves peces. L'altre també permetrà contemplar algunes de les peces, com el Crist de les Escombraries, des d'altres vessants que fins ara no es podien veure. Després integrem d'una manera molt substancial el tema del paisatge, que tant va influir a Salvador Dalí i tan important era la seva obra, dins la casa, perquè en el nou mirador doncs, tots els visitants podran gaudir d'aquest paisatge tan típic d'aquí i que segurament serà molt ben valorat. I després fem una quarta cosa que potser no és tan tangible, que és crear una zona de descans, perquè la gent pugui tenir un moment per assimilar, per recordar el que ha vist a la casa. La gent d'aquí ens sembla que això és lo natural, però una de les coses que recollim és que, per exemple, els visitants estrangers, americans o d'altres països de l'est queden sorpresos de poder estar en aquest ambient dels olivars, passejar-se veient aquestes bancades, tota aquesta arquitectura que per nosaltres és el dia a dia, però per la gent que ve de tots els països, de molts de països llunyans, és una experiència única. Aquí Dalí hi havia treballat i també hi rebia els seus admiradors i hi feia performance. És un espai que ell mateix va concebre. Que és que el que vingui a visitar Portlligat no vingui solament a veure el que era la casa d'en Dalí, el dormitori, el taller, els corredors, les coses suposadament rares que trobarien a casa d'en Dalí, sinó que s'estiguin en aquest espai contemplant el que el Dalí havia previst que es podia veure des del seu olivar, que és on ara som. Això és l'olivar d'en Dalí. I vull que comproveu que les feixes estan intactes, no s'ha tocat ni una pedra, perquè jo sóc responsable de les pedres, de tot el cap de creus, i tot està fet amb un cuidado i una pulcritud que és digna de que ho aplaudiu en els que ho han fet. Aquestes cadires de 6 potes que ja feia servir Dalí permetran al visitant relaxar-se i gaudir d'unes vistes fabuloses. I poder tenir una altra inclinació de cos i de cap. Les 6 potes, li agradava molt, cadires que tinguessin 6 potes. És per això que els hem distribuït per aquest espai, perquè la gent pugui disfrutar d'això, de la contemplació de l'olivar i també de l'espai de dalt. La Casa Museu Dalí de Portlligat es va obrir al públic l'any 1997. Cada temporada rep més de 100.000 visitants.